Benvingudes i benvinguts al fabulós destí d'Amélie Poulain, una noia francesa peculiar, molt francesa i molt peculiar, amb una infantesa encara més francesa i encara més peculiar. I és que de ben petita, tot i viure amb el seu pare Rafael i la seva mare Amandine, sempre li ha mancat l'afecte paterno-filial, fins a l'extrem que el seu únic contacte era quan el pare li feia la revisió mèdica mensual. Un contacte tan excepcional que provocava que el cor se li accelerés en excés, ocasionant erròniament que li diagnostiquessin una anomalia cardíaca. Arran d'aquesta falsa malaltia, la petita Amélie no va anar a l'escola i va ser escolaritzada a casa per la seva mare. O almenys així era fins que, pumba, la mare deixa d'escolaritzar perquè mor. No. Com a mínim això provarà pare i filla, no? Yay! Doncs no, perquè el pare s'obsessiona amb la construcció d'un mausoleu en honor a la seva difunta esposa i l'Amélie a poc es va quedant atrapada en el seu món imaginari. I així passa el temps fins a arribar al present. Un present on l'Amélie viu en un pis de Montmartre, rodejada de veïnes i veïns dignes de mencionar i treballa en un bar amb companyes i companys encara més dignes de mencionar. I fixa't si és tanta la dignitat per mencionar, que els mencionaré. Madelon, com la portera de l'edifici que viu enamorada de les antigues cartes que li enviava el seu antic amor. Raymond, com un home amb la malaltia dels ossos de vidre que comença sent molt misteriós i estrany i acaba sent menys misteriós però igual d'estrany. Colignon, Colignon, no Colinan, no què sé jo, no estudia francès. És el propietari de la botiga del barri i el propietari d'una imbecilitat absoluta, amb cau fatal. Lucien, com l'ajudant de la botiga que li fan bullying només perquè fa les coses amb delicadesa i amor. Puto Colignon, que malament que em cau. Colignon pet que fon. Suzanne, com la cap del cafè on treballa l'Amélie, que sap de tot una mica i no té res a veure, però puto Colignon una altra vegada amb cau fatal. Colignon caga i fon, Colignon caga el món, Colignon serà que fon. Gina, com la companya cambrera que actuarà més de companya que de cambrera. Joseph, com l'exparella de la companya cambrera que actuarà més com a ex que com a companya cambrera, perquè bàsicament no fa res més que estar al bar controlant a Gina, puto tòxic que malament que en cau i ja de pas, Colignon imbècil. Georgette, com la venedora hipocondríaca de l'estany que està estancada en la hipocondria més hipocondríaca, no sé què acabo de dir. I ja m'he cansat de dir noms en francès, així que pels altres personatges de la cinta una culleradeta de mel la sua, perquè aquí només ens interessa l'Amélie. I què està fent l'Amélie? Doncs coses d'Amélie, com enfonsar la mà en sacs de llegums, mirar les cares dels espectadors del cinema, trencar el caramel de la crema catalana amb una cullereta, fer rebotar pedretes al canal i imaginar quants orgasmes simultanis succeeixen a París. 15. Que guai, que interessant, que peculiar i francès és l'Amélie, però pumba, es produeix un fet que ho canvia tot. La princesa de Gales, Lady Di, ha mort aquesta nit a París a conseqüència d'un terrible accident de cotxe. No, això no. L'Amélie troba una antiga capsa amb els records d'un infant, un tresor d'un nen de fa 40 anys. Així, lluitant contra la incapacitat crònica de relacionar-se amb el seu entorn, la nostra protagonista fa una aposta. Si al retornar la capsa al propietari original aquesta es conmou, prendrà partit a la vida dels altres. Yay! Si no ho fa, romandrà aïllada en el seu món intern. I què passa, què passa? Doncs, mademoiselle, que evidentment es conmou. És increïble el que m'acaba de passar. Deu haver sigut el meu àngel de la guarda. L'Amélie és feliç, l'Amélie sent viva, sent una harmonia total amb l'entorn i l'envaeix un sentiment d'ajudar la humanitat sencera. Però això li dura poc. Perquè la idea de salvar el món i preocupar-se només de l'entorn té un gran problema, la renúncia a la pròpia existència i la felicitat personal. Potser és al revés. Potser procura alleugerir el patiment en la vida dels altres. I el patiment que hi ha a la seva de vida, qui li alleujarà? Clarament no està parlant de Ricard Ostrell. La qüestió és que amb aquesta forta dicotomia passen els dies mentre l'Amélie va ajudant a les persones més properes sense que se n'adonin. Com quan incita el seu pare a viatjar i conèixer món tot robant el seu nan de jardí, o com quan fa que en Josep i la Georgette s'enamorin tot posant en pràctica mecanismes del subconscient dignes de Freud, o com quan canvia les coses al lloc de casa del senyor Colignon perquè aquest deixi de fer bullying amb Lucien, o com quan atempta contra el Mercadona al ser una empresa explotadora capitalista imperial. Això no surt. El que sí que surt és un home anomenat Nino, que fixa't tu si surt tant, que fins i tot surt corrents. I amb tanta sortida i amb tanta cursa acaba perdent una bossa que conté un àlbum de fotos perdudes, fotografies defectuoses d'una cabina que en Nino ha anat recollint, arreglant i col·leccionant. What? L'Amélie queda completament obsessionada, i amb obsessionada vull dir enamorada. Però en comptes de posar-se en contacte amb ell, quedar a xerrar i prendre una estrella d'en patrocina aquest moment fresc original mediterràniament, decideix organitzar un joc tipus sau, on ell fa pujar el Tibidabo per després tornar-lo a fer baixar. Quina crueltat! I no només això, perquè en Nino pregunta qui és, i ella no li diu, i li deixa fotos disfressades i fa que vagi lloc random en horari laboral, fet que segurament perdi part del seu imatge respecte a l'empresa i altres futurs treballs, i sua de les seves propostes de quedar i li fa ghosting. Duríssim! Pitjor que en Jigsaw, pitjor que veure Frozen 2 de forma voluntària.
Tot això ho veuré normal quan creixi. La qüestió és que així passen els dies festejant i enviant-se DMs fins que gràcies a l'home de vidre que s'ha passat tot el film fent metàfores sobre un personatge concret d'un quadre de Renoir concret, la Meli decideix per visitar-lo al bar on treballa. El lloc perfecte, el moment perfecte, la parella perfecta. Perdona, ets tu? No. Espavila, Meli! Perquè de poc espavila es produeix un malentès. I és que mira que resulta que t'explico què passa, que succeeix que per tal d'ajudar la gent a la cambrera queda Manino per assegurar-se si és bon paio i per parlar bé de la Meli. Com més gats? Menys rates. De mica en mica? S'omple la pica. Pedra que roda? No posa molt sa. What? El problema és que la nostra estimada protagonista creu que han quedat amb intencions reproductives. La Meli es deprimeix, la Meli s'entristeix, la Meli està ultra sad. Però... Amélie? Mira, Meli, estimada, com no obris aquesta porta, et juro per Déu que et faig veure un debat de 4 hores entre Ricard Oster i la Pilar Rahola. I ara sí, per fi, després de 2 hores de pel·lícula, es produeix un dels petons més icònics del cinema. I un dels més estranys, per què no dir-ho? I fins aquí, al final tot acaba bé, tots feliços menjant anissos i alguna baguette segur que també, que recordem que són peculiars però peculiarment francesos. I si voleu més vídeos podeu donar-li m'agrada, compartir-ho, seguir-me a les xarxes socials i escriure als comentaris que us agradaria que resumís. S'intentarà fer el que es pot, però no sé si es podrà fer tot el que s'intenta. Moltes gràcies i fins aviat, xau xau, au revoir.